Bona tarda. Avui, dilluns 8 de març, Dia Internacional de les Dones, us volem presentar el llibre Terra, Tierra de Mujeres, una mirada íntima i familiar al món rural. És un llibre publicat l'any 2019 per l'editorial Seix Barral. L'autora, Maria Sánchez, té 30 anys i de professió és veterinària rural, o com a ella li agrada dir, veterinària al camp. És una persona molt activa a les xarxes socials, de fet té un blog, cada dia fa una piulada al Twitter on té 15.000 seguidors, col·labora a la ràdio, ha publicat també un llibre de poesia. Tierra de Mujeres és un assaig on vol donar veu a totes les dones silenciades del camp, que van haver de renunciar a una educació i a la seva independència per treballar a la terra i cuidar dels seus. Aquest llibre és un debat sobre el feminisme al camp, el consum conscient i ecològic i l'abandonament per part de la política de les zones rurals. Bona lectura.